Elles són la Lídia i la Mònica. Són germanes, viuen a Canovelles i són les impulsores de Ses Nines Shopper, una botiga de roba online que per primer cop ofereix a les dones tres maneres diferents de comprar. La compra online, el shop by look, és a dir, la compra mitjançant estilismes ja creats, i per últim, el servei de personal shopper. És una part molt innovadora, perquè realment el personal shopper no està gaire vist a la societat, només per un sector de gent privilegiada i tal. Llavors, el que volem és que realment la dona de peu es pugui treure partit a ella mateixa, i nosaltres doncs, li ajudem. A través d'un formulari ens dona una sèrie d'informació, i llavors nosaltres aquella informació, bueno, és sobre informació sobre estil, sobre look, sobre mides, sobre per què vol aquell look, i nosaltres li fem un estudi d'aquella tipologia corporal i li enviem a casa sense que ella ho vegi 5 peces de roba que amb ella li sentaran bé. En aquest cas el servei és totalment gratuït i és la compradora qui decideix quines de les peces seleccionades desitja comprar. Ses Nines no només es dirigeix a aquelles dones amants de la moda, sinó també a aquelles compradores que no els agrada tant o que no tenen tant temps per fer-ho. En aquest sector sí que entrem nosaltres més com a tema de personal shopper. Inclús dintre de la web donem, tenim el Shop by Look, es diu, que li donem idees i consells perquè ella pugui combinar les peces de roba. La Lídia i la Mònica consideren que ara és el moment ideal per intentar tirar endavant aquest projecte personal, una botiga online que neix fa tan sols un mes, després que ambdues hagin decidit professionalitzar una de les seves passions, la moda.